comencem amb ella, no només és una xerrada única, sinó que serà una xerrada que farem cada mes. Avui comencem el primer, que és més el que és el taller de la intel·ligència emocional. Autoconeixement, saber qui sóc jo, com actuo, per què reacciono així. La consciència, que avui en dia anem molt de pressa i vamos un pilot automàtic, i llavors hem de posar consciència dels nostres fets, els per què ho fem, no? Una miqueta no és control, però aquesta gestió de per què ho fem. Propòsit, tenir un propòsit. El para què, no el per què, sinó el para què, es diu en castellà. I l'últim és el compromís. Algú sap dir-me què és el compromís?